Finalment, la CUP no es presentarà a les eleccions generals del 28 d'abril. Així ho ha decidit el Consell Polític Extraordinari de la Formació per 37 vots en contra, 20 a favor i 4 abstencions. S'han imposat, doncs, els arguments del Corrent Endavant enfront de les tesis de Poble Lliure, organització interna partidària de presentar-se al Congrés. De fet, no està descartat que la direcció de Poble Lliure, s'ha de reunir les pròximes hores, estudiï si va a les eleccions espanyoles al marge de la CUP i en coalició amb altres formacions. Anem a pams, Carla Riera. Bon dia i bona hora. Per què no a les eleccions espanyoles del 28 d'abril? Doncs miri, principalment per quatre motius o per quatre arguments. El primer, perquè la CUP ha decidit que la seva prioritat en aquests moments, des del punt de vista electoral, són les eleccions municipals. Són les eleccions en les que nosaltres, tradicionalment, històricament, basem el creixement i el desenvolupament i la implantació del nostre moviment. No hem d'oblidar que la CUP d'arrel és un moviment municipalista i també creiem i també pensem que els ajuntaments, els municipis, continuen sent aquell territori polític en el qual el moviment independentista té més capacitat d'autoorganització i tenim més capacitat d'incidència en polítiques concretes i reals i palpables i tangibles d'autodeterminació i de drets socials, civils i polítics. Això en primer lloc. I, per tant, la CUP vol posar el focus en les eleccions municipals des del punt de vista electoral. En segon lloc, perquè considerem que la batalla política principal, des del punt de vista de l'autodeterminació, de la ruptura amb l'Estat i de la batalla pels nostres drets nacionals i col·lectius i civils i polítics, segueix estant aquí, a Catalunya, i no a Madrid, i no a l'Estat. I, per tant, volem, tal com venim fent des de l'1 d'octubre, focalitzant la batalla i la lluita pel trencament amb l'Estat des d'aquí. En tercer lloc, una qüestió molt important. Nosaltres pensem que no cal donar ni un bri d'esperança, ni d'expectativa, ni de confiança en allò que es pugui obtenir de les institucions de l'Estat, ni del Congrés espanyol, ni del govern espanyol. És fals que hi ha un escenari i una expectativa de negociació amb el diàleg amb l'Estat. Cap esperança al diàleg amb l'Estat? Cap ni una. En termes d'autodeterminació, no n'hi ha ni una. L'autodeterminació es guanyarà aquí, trencant amb l'Estat. En tot cas, el camí a recórrer, sens dubte, serà autodeterminar-nos i, en tot cas, després parlar, no al revés. Per tant, nosaltres no volem generar cap mena d'expectativa, d'esperança o de confiança en les institucions espanyoles o en la política espanyola. És a dir, allò de siguem forts a Madrid, que s'escolti la nostra veu, etcètera, etcètera, perquè en traurem alguna cosa. Doncs, des del punt de vista del dret a l'autodeterminació, no en traurem res. Per tant, més val que no generem falses expectatives. I, per últim, i per nosaltres no és un tema menor, des d'un punt de vista estratègic, el nostre objectiu és construir el procés d'autodeterminació a escala de tots els països catalans. Un dels nostres objectius és la construcció nacional i política dels països catalans. I, òbviament, presentar una candidatura a l'Estat espanyol, a les eleccions al Congrés i al Senat, de naturalesa només del Principat i de Catalunya, consideràvem que en aquests moments no ens hi ajuda. Per tant, aquests són els quatre arguments principals. Ara entrarem sobretot en el tercer, perquè això, diguéssim que directe o indirectament, apel·la al que hi vagin a fer la resta de partits independentistes. Correcte. En aquest Congrés dels Diputats, Junts per Catalunya i Esquerra, que, a més, aquest cap de setmana ha estat un cap de setmana de tancament de moltes llistes. Però deixi'm encara parlar de vostès, perquè va haver-hi 20 vots a favor. Per tant, el debat hi va ser. És més, i ara dèiem que Poble Lliure no descarta, tot Correcte. I que els terminis són molt justos, Correcte. Trobar la via d'anar-hi. Els diputats tenen veu, si se'ls demana, però no vot en aquests consells extraordinaris. La veu estrictament de Carla Riera, la podem saber quin hagués estat si l'haguessin demanat? No. No, d'acord. És a dir, nosaltres, efectivament, com vostè diu, no votem en els consells polítics i... diguéssim que el capteniment que se'ns demana és que no donem la nostra opinió en aquests temes d'aquesta naturalesa, en aquest tipus de decisions, no sé que se'ns demani de forma molt explícita i per algun motiu molt concret. Jo avui sóc aquí com a portaveu de la CUP, per tant, la meva missió és expressar el que va ser el debat i el que va ser la conclusió com a CUP. La meva opinió en aquests moments no és rellevant. Si Poble Lliure hi concorre, la CUP li donarà suport, és a dir, demanarà el vot per Poble Lliure, perquè la CUP normalment ha demanat l'abstenció en aquest tipus d'eleccions. Si ens trobem amb la situació que Poble Lliure, la seva relació amb la CUP, hi concorre, vostès què faran? Bé, el que va decidir ahir el Consell Polític de la CUP és no concórrer a aquestes eleccions generals com a CUP. Però serà en un proper Consell Polític, el dia 23, en què decidirem aquest no anar-hi
com es concreta després des del punt de vista d'un posicionament polític més concret, més precís. És a dir, quin tipus d'actuació o d'actuacions polítiques es pot derivar o no d'aquesta decisió en el context de la campanya a les eleccions generals. Per tant, ahir el que decidim és no anar-hi com a CUP, però queda un recorregut de debat encara d'uns dies, d'unes setmanes, fins al dia 23, en què, com deia, el Consell Polític decidirà si aquesta decisió de no anar-hi no té cap mena de conseqüència o si es tradueix en algun tipus d'iniciativa, d'acció política o de posicionament complementari o més precís. Això per una banda. Per una altra banda, l'esquerra independentista en general i la CUP en particular és un moviment plural, divers i en creixement. Per tant, és lògic que hi hagi diversitat i pluralitat. I com vostè molt bé ha assenyalat a la vista de les votacions, doncs el debat ahir va ser important. Hi havia arguments consistents a favor del sí i arguments consistents a favor del no, que són els que finalment es van acabar imposant per una clara majoria. La CUP i l'esquerra independentista es manté ferma i cohesionada en tot allò que són les seves estratègies principals. La lluita per l'autodeterminació, la lluita per la ruptura amb l'estat espanyol, com li deia abans, el treball per la construcció política dels països catalans, tot el treball de mobilització social, de treball al carrer, que per nosaltres és principal, com s'ha vist aquests dies. Darrers de cicle de mobilitzacions, el nostre treball a nivell del Parlament de Catalunya. Tot això, òbviament, amb molts debats oberts, nosaltres també estem en un debat, en el sí, immersos d'un debat estratègic de com hem d'encarar el futur per avançar el més ràpidament possible amb l'autodeterminació i el trencament amb l'Estat, però ens mantenim cohesionats al voltant d'aquestes qüestions principals o centrals o més estratègiques. Respecte a aquells temes que per la CUP en aquests moments són secundaris o no són prioritaris, doncs, òbviament, els diferents components de la CUP poden tenir la seva pròpia línia d'actuació i això ho hem d'abordar amb mirada llarga, ampla, estratègica i, per tant, des del respecte. Per tant, de Poble Lliure, Carles Riera avui no es mulla. Entre altres coses, perquè el que vostè em diu és una possibilitat evident, el debat és obert, però encara no hi ha un fet, no hi ha una decisió presa. Segurament la CUP tindrà ocasió de posicionar-se amb més detall i precisió un cop aquesta decisió es produeixi, o no. Però deixi'm dir-li per endavant el que li deia abans. És a dir, si sobre les qüestions centrals, prioritàries, estratègiques, el moviment, amb els seus debats interns i diversitats internes, es manté cohesionat, en els temes que la CUP considera globalment o majoritàriament que són menors o secundaris, és lògic i respectable que hi hagi diverses línies d'actuació. I això no és altra cosa que una expressió del moment polític i de la diversitat del nostre moviment. Abans, i de fet, les tesis amb les quals Poble Lliure plantejava anar-hi era bloquejar la governabilitat a l'Estat, no abandonar ni un sol front de lluita ni cap espai de confrontació política. No parlava pas d'entesa política. Li dic perquè, per part d'Esquerra i també per part de Junts per Catalunya, com a mínim fins ara, i a Esquerra ens atenem al que han dit els seus dirigents, i a Junts per Catalunya, a una entrevista publicada aquests últims dies amb el seu cap de llista, que és Jordi Sánchez, és la possibilitat d'explorar nous espais de diàleg. Correcte. És a dir, per la CUP, sense anar-hi és una mica difícil dir als altres que han de fer. Però, esclar, els diputats independentistes que puguin sortir del 28 d'abril, quin és el marge que tenen al Congrés dels Diputats? Miri, efectivament, segurament una de les motivacions principals que ha fet que aquesta majoria de la CUP decideixi no anar a les eleccions generals és aquest debat que vostè planteja, per més que els arguments del sí anaven en la línia que també vostè ha plantejat abans. Tanmateix, la majoria de la CUP va decidir que en aquests moments on hem de posar l'accent és en l'exercici de l'autodeterminació aquí i des d'aquí, que aquí és on tenim la força, que aquí és on tenim la capacitat de desobediència, d'unilateralitat, que ens ha de fer avançar en la resolució d'aquest conflicte des d'una lògica de trencament amb l'Estat. I que, al contrari, col·locar expectatives, col·locar confiança, col·locar algun tipus d'esperança en les institucions de l'Estat i en el diàleg amb l'Estat és contraproduent. Per què? Perquè és una ficció, és idealista, diguéssim. És un plantejament idealista que no portarà enlloc. I quina és l'esperança entre l'exercici de la unilateralitat o la desobediència, vist el que hem vist aquest últim any i mig, vist fins i tot el que estem sentint al judici, senyor Riera? Doncs miri, la perseverància, és a dir, la insistència en aquest camí.
L'1 d'octubre del 2017 ens vam autodeterminar, com ens agrada dir a nosaltres, no? Ho vàrem fer, ho tornaríem a fer i ho tornarem a fer, perquè és l'únic camí possible en aquests moments. I miri, en aquest sentit, l'Estat deixa les coses clares, no? En els judicis ja estem veient quina és la posició de l'Estat, quan veus el tarannà dels jutges, de fiscals, d'advocacia de l'Estat i dels testimonis de l'Estat. Tot l'aparell de l'Estat, allà al Tribunal Suprem, veus l'Estat perfectament organitzat, eh? I, per tant, veus quina és la línia. El govern del PSOE ha deixat claríssim que no hi ha res a parlar en termes d'autodeterminació. Per tant, seguir alimentant aquesta expectativa o aquesta esperança és col·locar el moviment independentista en un atzucac, i és influir en la desmobilització aquí, en la rebaixa del conflicte, en el desescalament del conflicte. I nosaltres sabem que l'única manera d'avançar és a través del conflicte, a través de la confrontació amb l'Estat, a través d'un nou cicle de desobediència civil i institucional, necessàriament unilateral, que ens porti doncs, a exercir novament l'autodeterminació. I aquest cop, complir-ho, aplicar-ho, no fer-se enrere, com va passar després de l'1 d'octubre. I és arrel d'aquesta ruptura i d'aquest trencament que podrem crear un escenari de diàleg i de concertació, no només bilateral amb l'Estat, sinó multilateral, i cercar una relació internacional que ens permeti trobar una solució. En la defensa d'aquesta línia del nou full de ruta de l'independentisme d'ara en endavant, la CUP està sola? Miri, des del punt de vista de fulls de ruta, hem d'observar dues qüestions que són aparentment contradictòries o que són paradoxals, però que posen molt de manifest el moment en el que estem. Per una banda, des del punt de vista del conjunt dels actors socials i polítics de l'independentisme, hem avançat notablement des del punt de vista d'una agenda compartida de mobilitzacions. Aquí la CUP ens hi hem deixat la pell, i ho hem posat tot. Vostè serà per tal de fer-ho possible. Dissabte que ve a Madrid, per exemple, que hi ha una manifestació. Per tant, hem fet possible una gran manifestació a Barcelona, i grans concentracions i mobilitzacions a tot el país. Hem fet possible una vaga general amb un èxit molt important i amb una incidència molt important des del punt de vista de mobilització, que es va apropar als nivells d'incidència del 3 d'octubre del 17. Ara farem possible una mobilització que serà molt important a Madrid. Per tant, des d'aquest punt de vista de mobilització antirepressiva, hem avançat. On no hem avançat en aquests moments, i això ho hem d'admetre, és des del punt de vista de la unitat estratègica pel que fa al camí a seguir. Hi ha forces polítiques, com Esquerra o com Junts per Catalunya, que segueixen mantenint una tesi que, des del nostre punt de vista, està absolutament fracassada, i és: conservem l'autonomia i dialoguem amb l'Estat. No? I això ens permetrà avançar en la sobirania. Doncs, escolti'm, és evident que no. En aquests moments tenim un govern i un Parlament absolutament bloquejat i paralitzat, amb una obediència escandalosa, indignant a la Constitució, a l'Estatut, a l'Estat espanyol, que no ens porta enlloc. És a dir, és que ni l'autonomia avança, no només la independència, ni l'autonomia avança en aquest sentit. I de l'Estat no en traiem res. I a sobre, ara volem entrar, o entrem en un nou cicle electoral, per exemple, amb les generals, en què volem seguir posant l'expectativa en l'Estat. Miri, fa un any i mig, l'independentisme deia: trenquem amb l'Estat, no? Com que no és possible arribar a un acord amb l'Estat de la naturalesa d'Escòcia, etcètera, etcètera, primer hem de trencar per després parlar, no? Que és la nostra, tesi, no? És a dir, el que cal és que comencin a haver-hi actes de desobediència i de sobirania, tant de la societat com de les institucions, i després, en tot cas, ja parlarem. Fa un any i mig estàvem en aquesta tesitura. En aquests moments ens trobem amb un Parlament i amb un govern absolutament paralitzats i bloquejats, no anem enlloc, no hi ha un avenç en sobirania, és falsa aquesta tesi. I, d'altra banda, tothom posant les esperances en el Congrés espanyol i en el Senat espanyol i en l'Estat espanyol, que ja sabem que no anirem enlloc i no en traurem absolutament res. Fixi's com ha canviat la història. Això... La CUP manté la posició de que, com li deia, la batalla està aquí, el que hem de fer aquí és preparar les condicions per tornar a autodeterminar-nos, com vam fer l'1 d'octubre, i amb la convicció i amb el compromís i tot a punt per a després complir-ho i per a després aplicar-ho, no tornar-se a fer enrere com va passar en el cicle anterior, aquesta vegada fer-ho de debò, i en tot cas després parlarem. Aquesta diferència estratègica és la que fa que en aquests moments sigui difícil la unitat estratègica, però bueno, no deixarem d'intentar-ho, i nosaltres seguirem fent esforços per assolir
si és possible, aquesta unitat d'acció. Aquesta paralització i bloqueig que vostè denuncia de govern i de Parlament s'hi afegeix una manca de pressupostos. Li dic perquè la CUP demanarà la convocatòria d'eleccions anticipades. És a dir, aquest panorama que vostè dibuixa justifica unes eleccions a Catalunya en aquests moments? Doncs miri, no ho podem descartar en aquests moments. Dintre d'aquest debat estratègic en el que estem internament, també, aquesta és una opció, una variable que està sobre la taula. No li puc plantejar que sigui una decisió en aquests moments, perquè no és així, li mentiria. Però és un dels elements que, òbviament, estan sobre la taula. És a dir, en aquests moments, el govern de la Generalitat, la mesa del Parlament i la majoria parlamentària ens tenen en una situació de bloqueig i d'atzucac. És com si el rei n'és nu, no? És a dir, l'Estat li diu, escolta'm, jo amb tu no parlaré d'autodeterminació. I ells segueixen dient, i parlarem amb l'Estat, no? Tothom veu que aquest govern i aquest Parlament no van enlloc, ni des del punt de vista autonòmic, ni des del punt de vista d'avançar en l'autodeterminació. I, per tant, en conseqüència, ni de créixer en sobirania, ni d'avançar en drets socials, civils i polítics. L'únic que l'aguanta és el judici en marxa, senyor Riera? Probablement, probablement. Aleshores, nosaltres el que diem, escolti'm, o això canvia, no?, o aquest govern i aquesta majoria parlamentària es posa en marxa, no?, comença a exercir la sobirania des del Parlament, comença a desobeir unilateralment i comencem a desenvolupar polítiques realment de drets socials, civils i polítics, que és impossible desenvolupar dintre de l'Estat, o comencem a preparar un full de ruta de desobediència unilateral, o comencem a arribar a un acord estratègic per realment autodeterminar-nos i després complir-ho, o això no va enlloc, no? I, per tant, probablement, si això es confirma que no va enlloc, serà inevitable, no?, encarar unes noves eleccions autonòmiques que ens permeti capgirar aquesta situació. Serà sempre després de la sentència? La CUP, si es planteja demanar-les, serà esperant a la sentència? Clar, com que encara això és un element de discussió, un element de debat, nosaltres encara no hem pres la decisió de demanar ja eleccions, però és una qüestió que està sobre la taula, que està viva sobre la taula, doncs clar, en conseqüència tampoc li puc contestar si ho féssim quan ho faríem. Per tant, és un debat que està obert. Òbviament, les sentències són un moment molt determinant i molt clau d'aquesta fase política en la que estem. Nosaltres sempre hem dit que no hem d'esperar les sentències per mobilitzar-nos, per desobeir, perquè ja ens les podem imaginar. Ja ens les podem imaginar. Ja es veu en el Tribunal Suprem que hi ha un estat amb voluntat de castigar, amb voluntat de revenja, amb voluntat d'intentar matar un moviment. Això ja ho veiem. Per tant, comencem-nos a preparar. Perquè si no ens preparem, la resposta no serà l'adequada. I nosaltres considerem que la resposta adequada a les sentències, si no són absolutòries, ha de ser un trencament unilateral amb l'Estat i generar propostes, iniciatives que corresponguin al fet de tornar a autodeterminar-nos. És allò que vam dir, vam fer un referèndum l'1 d'octubre, ho tornaríem a fer, ho tornarem a fer. És a dir, aquella experiència que va ser tan important d'autoorganització popular i d'autodeterminació popular i que els partits i institucions no van saber i no van voler aprofitar, no? Aquests dies el judici estem sentint, o estem fent, sentint declaracions acusats sobre els quals pesen penes molt grosses de presó, però estem sentint que l'objectiu d'aquell 1 d'octubre era forçar una negociació. Clar. En primer lloc, val a dir que per part nostra tot allò que una persona acusada diu davant de la policia, davant del seu jutge o davant del jutge, d'entrada, respecte des del punt de vista de la solidaritat antirepressiva i el respecte a les estratègies de defensa. Ara bé, això no treu que puguem discrepar d'allò que són afirmacions polítiques. Nosaltres l'1 d'octubre anàvem de debò. I creiem que més de 2 milions de persones mobilitzades l'1 d'octubre i el 3 d'octubre donaven les possibilitats de fer un trencament amb l'Estat, d'iniciar una crisi amb l'Estat, d'iniciar un procés veritable d'autodeterminació i avançar cap a un debat multilateral a nivell internacional que donés una solució democràtica definitiva. I el que vam veure és que, efectivament, ni el govern ni els partits majoritaris anaven de debò en aquesta línia unilateral, que és en la que anava la gent. Que és en la que anava la gent. Per tant, aquí va haver-hi, òbviament, un error polític molt important per part d'aquestes forces polítiques. I ara s'està pagant, això. Per tant, nosaltres què diem? Hem de tornar a crear les condicions per tornar a autodeterminar-nos i aquest cop fer-ho, portar-ho a terme. De moment no serà amb la participació de la CUP. Si amb les sentències això no passa, és obvi que segurament
diguéssim, un canvi polític a les institucions serà imprescindible per poder fer el tomb. En tot cas, deia que la CUP aquesta dinàmica no l'exercirà des del Congrés dels Diputats, que era la decisió grossa a prendre aquest cap de setmana i ha estat presa i, en certa manera, ha estat rebutjada. Carla Riera, gràcies per passar pels matins. Gràcies i bon dia. Són les, vaja, 8 minuts que queden perquè siguin 7, perquè siguin a les 9 del matí. Fem una pausa i després parlem amb l'alcaldessa de Castelldefels. Els hi explicàvem que hi ha hagut dos atacs aquest cap de setmana en un centre on hi ha menors migrants. Què ha passat exactament? Hi havia problemes abans? Què pensa fer l'Ajuntament? En parlem amb ella d'aquí uns minuts. Fins ara.